aixecat a les 5 i ara anem a sortir ja, són les 5:50. Posant gasolina, és la primera vegada que em posa gasolina. Oh, Dios mío, bon moment per la primera vegada. Ens podem quedar tirats aquí. Hem d'aquí. Ens estem cagant una mica. Hola. Saludem a vaques, estem bojos. Hola. Tio, espera, avui no podem pujar al Pedraforca perquè ens hem equivocat i és tardíssim, portem 4 hores en cotxe o més. ¿Qué hablas? Amb la càmera. Con nuestros telespectadores del YouTube. Hola, amigos de YouTube. Suscribir a nuestro canal. Així que avui intentarem pujar algun pic d'aquest. Perquè som suport tonto, no tenim ni idea d'això i ens hem perdut. Pujat tot això. Dios, estem rebentats. Se suposa que demà pugem allà, a Pedraforca. Se suposa. Perquè demà no sé si ens aixecarem, macho. Pujat per allà, que... Bueno. Hem vingut d'allà, portem caminant un bon rato per tot aquest lloc. Anem cap allà. Que se muere. Joder. I'm getting visions of you. Es que parece un moro de verdad. Ja hem baixat de la muntanya. No sabem ni on anem. No ens queda bateria quasi pel GPS i no tenim ni idea d'on anem. Esto dramático. La ventana. Ara s'amaga darrere. No t'amaguis darrere. No estem, on estem, Roland? On estem, Roland? Estava bé. Estamos en el pueblo donde todas cargan. Ja té raó, ja. Però com es deia? Sí... Algo con eso, molt bé. Ja s'està fent fosc i ho estem preparant tot. No, per dormir. Es necesario grabarme justo cuando me acabo de echar agua. Sí. I hem preparat la nostra tenda de campanya. Per aquí aguanto la càmera. Sí? Ah, muy bien. Sí se ve. O sea, si sientes que hay piedras o algo, cambiamos de sitio. Hello. ¿Se ve algo? No. Ah, bueno. Esto es la tienda de campaña, ¿vale? No se ve, pero bueno.
It's your time. Són les 5 de la matinada i venim de la tenda de campanya. Què, ens hem cagat al damunt? Ai, perquè ahir el Roland va sentir com un soroll de toro. O similar, jo que sé què era, no sé. Un soroll així com de toro i em pensava que era perillós i abans de que sortís el sol i potser comencessin a pasturar vaques i toros per allà on érem, hem decidit marxar. Hem deixat la tenda de campanya allà i ho recollirem quan puguem. Que són 2 minuts i ja està. Sí, quan hi hagi llum. I ara pues intentarem seguir dormint al cotxe. O no? Callejeros y viajeros fuera. ¡Miedo! Aventura cultural. Oh yeah. Ahí van pujar allà dalt. Seguim pujant, això està bastant inclinat i costa molt, però... Blood in the wind, dust in the sky. The daylight's burn it down. The end closing in, one breath at a time. No one can save me now, but out of the dark, the force will emerge, and it won't back down. We are where we are, the edge of the earth, with only one way out. So rise up, stand tall. We can siphon the fire from the sun. Head first as we fall. There's nothing to lose. Seguim baixant. One shot, one track, and we'll take it as far as it goes. We can't stop, so we crash into the light at the end of the road. No, és que no hi ha manera humana de baixar això. Però veus la inclinació? No hi ha manera. És que de baixar 20 metres sense poder parar a cridar no, que rodolo. I m'he parat amb... Hay que pagar con la carne per frenar aquí, macho. Perquè, vamos... He après una cosa. Es pot esquiar per les pedres. Amb els peus. Si és que... Sembla que he trobat la manera de baixar i he adelantat molta gent. I, bueno, en fi. Bueno, encara queda. S'ha acabat la bateria del mòbil i necessitem carregar-lo pel GPS perquè si no, no tornem a casa. No sabem tornar. Que estem a 130 quilòmetres de Vilafranca. Home, la qüestió és que estem anant a navegar per veure si trobem un carregador pel cotxe de mòbil.